Moltíssimes gràcies a tota la colla gegantera de l'escola Alfred Mata. No, ja no filmes, no? No, ets sí, encara filmes. Ara ja Com mai i gaudim d'aquesta magnífica festa. Seguirem amb més ballades, tenim més ballades preparades i el grup geganter de Porreig podem veure el Martí i la Carme que estan endavant presidint l'entrada de l'església i que ens han acompanyat en aquesta festa major.
que seguidament doncs, ens faran també aquestes ballades que tenen preparades en el dia d'avui. Què diem? És el tracte, eh? Sí. El Martí i la Carme, gegants de Porreig, que com sabeu viuen a Calpons, justament a la plaça del Sol i tenen la seva residència. I la gegantona, Ona del Castell, que també ens acompanya en aquesta fantàstica festa major. Aquest fortíssim aplaudiment per aquesta primera ballada que ens acaben d'oferir el Martí i la Carme i el grup també de Grallers que els acompanya amb la seva música. De fet, els veïns de Calpons els sentim assajar amb aquestes assajos que fan al seu local, evidentment. Gràcies per la vostra música, gràcies per aquestes ballades i anem doncs per aquesta segona ballada que tenim prevista en aquest matí de diumenge. I endavant, quan ho tingueu tot disposat i a punt, grup geganter de Porreig, podem començar amb aquesta segona ballada. Gràcies. Que també els acompanya amb aquestes ballades. I ara, doncs, el Martí i la Carme, conjuntament amb els gegantons de l'Escola Alfred Mata, faran una ballada conjunta, una ballada per concloure aquestes activitats, les activitats no, perquè encara n'hi ha moltes més, però sí per concloure aquesta ballada de gegants que tenim, que ens agradaria tenir any rere any també aquí davant de l'església de Calpons. Així doncs, el Martí i la Carme, acompanyats de l'Ona del Castell, acompanyats també de l'escola Alfred Mata, dels gegantons de l'escola Alfred Mata, que seguidament ens oferiran aquest ball conjunt. Demanem doncs que fem una miqueta d'espai, que fem una mica de lloc aquí, aquest espai que és una mica reduït, però que dona el suficient també perquè puguem gaudir d'aquestes ballades. Gema.
haver aquesta magnífica ballada de gegants en aquesta festa del Roser, Festa Major de Cau Ponts 2022. Segueixen les activitats, gràcies, grup geganters de Porreig, de l'Escola Alfred Mata, al grup de Grallers, a la ONA, a tots qui ens han acompanyat en aquests diferents emballs de gegants. Ara sí que demanaria la presència, si us plau, la presència del Josep Maria el Terrible, alcalde de Porreig. Volem fer una entrega d'obsequis, de records, de participació en aquesta festa. I alhora, doncs, demanaria també la presència d'un dels membres del grup geganter de Porreig, que s'acosti fins a nosaltres, que li farem entrega d'una caixa de... Què és, Sandra? Una caixa de vi. Doncs sí, que, bueno, com a agraïment, com a detall d'aquesta participació en aquesta festa major. Així ens haurà per venir en aquesta festa major. El grup geganter de l'Escola Alfred Mata, també, si tenim un representant, es pot acostar fins aquí al punt de megafonia. Li faríem entrega també d'una altra caixa de vi que tenim preparada i que amb moltes ganes, amb molta il·lusió, doncs, us agraïm la participació en aquesta festa major. Moltíssimes, moltíssimes gràcies. I ara ens queda també per entregar uns obsequis, uns premis. Uns premis també al Pobillatge de Porreig, que ha tingut a bé d'acompanyar-nos també en aquesta festa major. Ens agradaria, doncs, que algun membre del Pobillatge de Porreig també s'acostés fins aquí i li farem entrega d'un obsequi d'unes flors, d'un ram que tenim preparat. I aleshores, doncs, amb l'agraïment aquest d'estar entre nosaltres, de participar en aquesta festa major. Molt i molt contents. I si són tan amables, doncs, algú que s'acosti fins aquí al punt de megafonia, que li farem entrega de, com dèiem, d'aquest ram de flors. N'hi ha un per cada un, per tant que vinguin tots, pobills i pobilles, si us plau. Us acosteu fins aquí a l'entrada de l'església, fins aquí a la taula que tenim de megafonia, i efectivament van venint ja, i doncs aquí tenim l'entrega de la Sandra Simón, que fa entrega d'aquest ram de participació. Doncs... Molt bé, doncs la Vassalissa recull el de la Paula. Moltes gràcies. I dona'ls-hi també als que no han hagut de marxar. La Paula, que m'ho ha dit. Genial, moltíssimes gràcies. Molt i molt bé. Bueno, i demanaria també la presència de la Rosa Serra, que seguidament ens acompanyarà amb aquesta visita guiada, juntament també amb el Josep Maria Altarriba, alcalde de Porreig, amb aquesta visita guiada que hem estat anunciant, que serà una mica de barreja de història i de modernitat. Per dir-ho d'alguna manera, podrem veure les obres de millora i la Rosa Serra, que no sé on està, però si és tan amable que s'acosti, vine sisplau cap aquí al punt de megafonia, que també a tu ens has dit a la primera que volies participar, que ens acompanyes en aquesta festa, i nosaltres, l'Associació de Veïns, estem molt i molt contents de que ens acompanyis en aquesta festa. Així doncs, Rosa, per tu, aquest record de participació. I ara, com dèiem, d'aquí uns moments, així en comitiva, ens anirem cap a davant de la Torre Nova, on allà començarà pròpiament la visita que teníem prevista. En aquesta visita ens donaran algunes explicacions de les obres, les inversions que s'han fet fins al moment, i també per part de la Rosa Serra, la història que té aquesta colònia, que té molta, molta història, i de ben segur la podrem gaudir. Així doncs, gràcies per la vostra presència. Si sou tan amables, anirem, ja com dic, amb comitiva fins a l'espai de la Torre Nova, i allà començarà la visita que tenim prevista. En el mateix espai també es desplaçarà el full track, que si algú vol fer un got, si vol veure alguna cosa, i després tindrem un aperitiu en acabar la visita. Gràcies, fins ara mateix. Molt bon dia.